Si mireu el programa, veureu que hem anat de títols més poètics a menys poètics. I, de fet, ara ens toca la part menys poètica, diguem-ne. Iniciatives públiques i privades a favor d'aquest intercanvi d'idees que hem anat veient durant tot el matí, com potencien, promouen i busquen moltes vegades els traductors. En el seminari sobre la traducció a Catalunya, normalment el que fem és que, com abans la correctora s'ha queixat que eren els invisibles dels invisibles, els traductors també déu-n'hi-do, i llavors aprofitem un dia a l'any com si fos el dia de la dona per dir, existim, som persones i tal. Doncs nosaltres ho fem el dia del seminari, convidem traductors que parlin, que expliquin la seva experiència, que ens il·luminin els altres doncs, una mica més. I avui, en aquesta taula rodona allargada que tenim, tenim alguns traductors, però no els hem convidat tant en qualitat de traductors com per les coses que fan per ajudar els traductors. Llavors, el que m'agradaria seria dedicar-nos potser una hora a parlar nosaltres i després, l'última mitja hora, ja que els teniu aquí, aprofiteu per fer totes les preguntes que us acudeixin. I poden ser també doncs, sobre idees que vulgueu contrastar amb algunes de les persones que estan fent molt per la traducció i que potser podrien fer més, però això ja ho veurem. Per tant, tenim, per començar, aquí a la meva esquerra, l'Anna Cortils, que l'hem convidat en qualitat de coeditora de la revista Capicua, que és aquesta revista que teniu aquí, aquest és el darrer número, de 2012, ja ens explicarà per què el darrer número que s'ha editat és el de 2012, espero, que és una revista que, pels que no la conegueu, acosta la literatura catalana a Portugal, traduint-la al portuguès, i la literatura portuguesa a Catalunya, traduint-la al català. Per tant, és una revista bilingüe, amb autors contemporanis molt interessants i també amb alguns autors doncs, més clàssics de totes dues literatures que els acosten. I també ha traduït no? per aquesta mateixa revista i també per editorials. I l'hem convidat bàsicament perquè ens expliqui aquesta experiència de com abans parlaven sobre aquesta associació que es va crear a partir d'un grup de traducció. Doncs moltes vegades els traductors, no? quan ens reunim, decidim que cal fer coses i les fem, simplement. No? Doncs aquí l'Anna Cortils és un exemple d'aquest... Cal això i ho fem. No esperem que ningú ho faci per nosaltres. En segon lloc tenim a Laura Huerga, que és fundadora i editora de Raig Verd. L'hem convidada perquè és una editorial que pels nostres col·legues traductors sabem que cuida els traductors i que intenta tractar-los bé, però també, sobretot, com a membre del col·lectiu Llegint Català. Em semblava molt important, ja que en les trobades de traductors acostumem a parlar dels editors no sempre en termes elogiosos, convidar els editors, i volíem convidar com més editors millor. I, evidentment, és més fàcil convidar la representant d'un col·lectiu que fer una taula rodona de 500 persones i precisament volem que ens expliqui aquesta experiència de Llegint Català, com ha sorgit, per què, i conèixer-los una mica més. En tercer lloc tenim l'Àlex Susana, del director de l'Institut Ramon Llull, i la Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, que venen en qualitat de organismes públics que fan coses també pels traductors, no? Coses diverses que també ens explicaran. Pels traductors que porteu més anys traduint, segurament moltes de les coses que ens explicaran que fan ja les coneixeu, perquè sabeu quines són les seves iniciatives i potser n'heu estat beneficiaris, però sobretot tenim un públic d'estudiants bastant important i crec que és important, és bàsic que sapigueu que hi ha alguns recursos, que ens queixem, no? ploriquegem i creiem que no és mai suficient el que es fa per fer-nos un cop de mà, però com a mínim els recursos que tenim està bé que els coneguem i que els podem discutir. I per tant, ells ens explicaran una mica què fan en les seves institucions i després farem algunes preguntes generals i sobre el que s'ha anat dient al llarg del matí, etcètera. No? Per tant, si et sembla, Anna, pots començar tu explicant una mica què feu a Capicua com a exemple de traductora que no ploriqueja, sinó que s'associa i actua. I moltes gràcies per venir tots quatre. Bé, moltes gràcies, Bel, per convidar-nos, per haver-me convidat. L'iniciativa de Capicua va sorgir arran precisament d'un congrés de traducció.
L'Institut Ramon Llull el 2008 va organitzar un congrés a Lisboa per traductors de portuguesos que traduïen cap a la literatura catalana. I allà doncs, jo hi vaig anar també com a estudiant, com a interessada, no? Com a traductora interessada, però en el cas contrari, jo i una altra companya. I allà vam conèixer altres traductors també que es dedicaven a la traducció literària. I quan vam sortir d'allà, doncs bé, vam fer els contactes i al cap d'un any, per diverses circumstàncies, o al cap de 2 anys, jo vaig anar a viure a Lisboa, vaig anar a fer el lectorat de Lisboa com a professora de català allà, i llavors vaig contactar amb els traductors que ens havíem conegut en aquell congrés i vam crear una associació per fer coses per la cultura catalana allà a Portugal, perquè vèiem que no hi havia massa cosa, no? I una de les primeres iniciatives que ens va fer molta il·lusió de dur a terme i una de les primeres idees va ser fer la revista Capicua. Llavors, doncs, és això, també bàsicament el Consell de Redacció, bé, els creadors així de l'associació, doncs, tots érem traductors o tots havíem fet alguna traducció literària. I llavors el que volíem doncs era això, vèiem que hi havia potser la literatura catalana a Portugal era poc coneguda, tot i que s'havia començat, sí que es traduïen coses, però sempre eren els autors més traduïts o el Jaume Cabré, més coneguts, no? Tot i que també cal que aquests autors més contemporanis també estiguin més traduïts. I res, llavors vam dir doncs, que seria interessant seria donar una mostra als lectors portuguesos de textos directament. És a dir, no volíem fer una revista on expliquéssim nosaltres coses, on el nostre paper fos molt, diguéssim, actiu, sinó que volíem donar protagonisme als autors. Llavors el que fem és directament un text d'un autor, un conte. Vam decidir per la narrativa, la poesia, després també fèiem un dossier una mica més, sobretot els autors clàssics, doncs, que fèiem entrevistes i una mica més en profunditat, però el que volíem era donar un tastet perquè l'actor rebés el text, el llegís i digués, ah, doncs quin autor més interessant, vaig a veure què més què hi ha traduït o què és que... I també, sobretot, de cara als editors, o sigui, per donar un catàleg als editors, pistes de dir, aquí tenim uns quants autors, tots aquests autors no estan, en la majoria dels casos, traduïts, i, de fet, tots els textos són inèdits, potser hem recuperat alguna traducció històrica que pel que en el seu moment vam creure interessant recuperar-la. I llavors era això, la idea és donar-ho als lectors i donar-ho també als editors. I bé, van ser durant 3 anys, han sortit 4 números, que passa que clar, és això, no? Que és, tot costa molt, ho fem de manera voluntària, vull dir que ets ben bé perquè nosaltres ens ho creiem i volíem tirar endavant això. Però, bueno, si en cas després ho comentem una mica, sí. Perquè de moment està en stand-by i això. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Hola. Bé, nosaltres, bueno, jo avui vinc en representació de Gin Català, no sé si la coneixeu, és l'Associació d'Editorials Independents, que publiquen narrativa en català com a tret comú, tot i que bé, hi ha moltes més coses que fem, hi ha poesia, hi ha teatre, hi ha contes infantils, però el tret comú que ens uneix és precisament la narrativa en català. Nosaltres vam muntar aquest col·lectiu i aquí és on crec que podem trobar moltes coses en comú amb els traductors per la falta de visibilitat, per buscar una comunicació millor per unir esforços de cara a que el públic, premsa i tot el sector editorial ens veiés com una part important del sector, la feina que estem fent i bé, una mica reclamar-la perquè ells també la poguessin reivindicar, no? com part de la nostra cultura. Per exemple, el tema dels portuguesos, una mica per relacionar-ho, es publica poc, es publica molt poc en portuguès, però jo us puc dir per què, perquè jo he publicat 3 llibres que venen del brasiler, del portuguès, i és que no es ven. Llavors,
Si no es ven, els editors no en volen publicar. Si no els publiquem, no es traduiran. Llavors és tot com una roda. Què fer? Què podem fer? Doncs des de la comunicació, des del traductor, la primera pedra podria ser aquesta, i l'aposta per part de l'editor, però si no fem una comunicació, i més, si no ens ajudem a fer aquesta comunicació de la importància i la rellevància que té la traducció des del portuguès, igual que la de tenir de l'anglès, el que passa és que és això, no? Sembla que sempre ens estiguem focalitzant sobre la llengua anglesa. No dic que no s'hagi de fer, però és una cosa que es fa sense voler. O sigui, des de la nostra editorial, la Raig Verd, l'anglès és una cosa que no és la nostra intenció fer, però sempre surten llibres que no pots evitar fer, no? Llavors, si és una cosa que ja acabaràs fent, doncs intentem buscar, i hem traduït de molts idiomes, del grec, del polonès, tenim un llibre del croat segurament per 2015, o sigui, intentem diversificar, perquè això què farà? Que la nostra cultura també tingui més riquesa, no?, en català. Llavors, des del col·lectiu, el que estem intentant fer és precisament això, no?, comunicar més, comunicar millor, perquè també ens ajudem entre nosaltres a, mira, això ho pots fer d'aquesta manera i arribaràs a més gent, o un se li dona molt bé el Facebook, l'altre el Twitter, i llavors doncs, ens reforcem en aquest sentit, i a més hem creat el catàleg de Llegint Català, no?, que a nivell de comunicació a llibreters, periodistes i sobretot al sector ens funciona, i bibliotecaris també, evidentment, ens funciona perquè vegin que no som aquella editorial que publica 10 llibres l'any, sinó aquell col·lectiu que entre tots fan, escolta, 100, 150 llibres, i això dintre del mercat editorial pues, té la seva importància. No? I bé, m'agradaria parlar una miqueta després de tot això, no? de com podem treballar junts i què podem fer, però ja no només els editors entre nosaltres, sinó els editors que som d'una mida concreta i que tenim uns problemes molt similars als traductors, perquè al final les editorials petites són d'una o dues persones, no penseu que són tan grans, eh? Són un o dos que estem darrere d'un nom d'una editorial, però que treballem sols i que també necessitem aquest suport d'altres col·lectius, eh? I que penso que també ens donaran força a tots. Moltes gràcies. Hem començat tan concrets que potser reculo una mica i agafo una mica més de perspectiva. No? Dèiem, em sembla que ho deia el Kundera, que els que teníem la sort de pertànyer a cultures de llengües, diguem-ne, en fi, petites, no sabíem fins a quin punt ens beneficiàvem de l'aire fresc que hi corria. És a dir, les cultures de grans llengües, l'anglès, fins i tot la mateixa espanyola, són cultures molt poc permeables a la traducció. Són les cultures com la txeca, per exemple, o abans sentint la Simona, doncs mateixa l'eslovena, o els neerlandesos, o nosaltres, són probablement algunes de les tradicions, alguns dels mercats, algunes de les tradicions i algunes de les cultures amb més obertura i amb més permeabilitat. Ho dic d'entrada perquè en els temps que corren és fàcil que tots plegats veiem el got mig buit i fem bé de ser realistes i de veure el got mig buit, però també no perdem de vista fins a quin punt d'ençà de la democràcia i fins i tot d'una mica més endarrere, quan inicia Edicions 62 la seva singladura, hem de ser conscients de fins a quin punt com a lectors i ciutadans hem tingut la immensa sort de poder nodrir-nos d'un ventall o d'un panorama de traduccions que jo no dubtaria qualificar de realment extraordinari, en el benentès doncs, que hi ha traduccions de diferents nivells. En una època de crisi com l'actual, és evident que des d'un punt de vista editorial són les traduccions justament les que primer en paguen les conseqüències, però també és cert, i ara doncs, escoltant això doncs, la mateixa Laura, també és cert que aquests últims temps, per sort, han sorgit un nombre creixent de micro, diguem-ho així, de petites editorials que aposten molt clarament
per la traducció. I fins i tot a dia d'avui, en aquest moment, diríem, si féssim una panoràmica sobre l'estat de les traduccions, és a dir, sobre el nombre i la qualitat de les traduccions al català, crec que, malgrat tot, el balanç seria força bo. Seria força bo, en gran part gràcies al dinamisme i a la capacitat de risc i a l'empenta d'aquestes petites editorials. Són els grans grups els que en aquest sentit estan fallant més. Però, malgrat tot, el panorama jo crec que és un panorama bo. Respecte a la figura del traductor, jo fa anys que insisteixo en una mena de paradoxa i no em puc estar de dir-la per posar en evidència la importància del traductor i, en canvi, doncs, el poc reconeixement que té aquesta figura. El traductor és l'equivalent de l'intèrpret musical. I aleshores és molt curiós la facilitat amb què diem les variacions Goldberg del Glenn Gould. Ningú diu les variacions Goldberg de Bach. Bach està implícit. I, en canvi, és, diríem, més aviat extraordinari, més aviat excepcional, els casos en què diem l'Odissea d'en Riba. Però la diferència de tracte entre el reconeixement i el respecte i fins i tot la devoció amb què jutgem, amb què valorem la feina de l'intèrpret musical, són exactament les mateixes que es mereixeria, diríem, un traductor. Un traductor, i aleshores nosaltres, de la mateixa manera que preferim uns intèrprets a uns altres, doncs també tenim tot el dret a preferir uns traductors o uns altres, però sempre partint del fet que la feina del traductor és clau. I és clau en la doble direcció, és a dir, tant és clau per enriquir el nostre ecosistema com també per projectar fora els nostres autors. Des de l'òptica de l'Institut Ramon Llull, a veure, jo simplement l'Abel ja ha dit que és clar que tot el que tirem endavant són 12 anys de feina continuada i penso que més o menys és conegut. Jo només faré unes consideracions i en tot cas si algú després vol preguntar alguna cosa ja ho preguntarà. Es produeix també una altra situació desconcertant, és a dir, el sector es queixa, el sector editorial català es queixa i, curiosament o paradoxalment, són aquests últims anys els millors, sense cap mena de dubte, pel que fa a la internacionalització de dels autors catalans, de la literatura catalana, tant dels clàssics medievals fins als autors contemporanis. I a més, ho dic per anar, diríem, matisant una mica, perquè algú pot pensar això afecta sobretot a la ficció. Doncs no. És a dir, fins i tot per a la no ficció, aquests últims anys ha incrementat moltíssim el nombre de traduccions. Des del 2007, és a dir, en aquest sentit, hi ha un moment que és la nominació de la cultura catalana com a convidada a la Fira de Frankfurt del 2007. La gràcia del que està passant ara és que hem invertit la tendència. La tendència és que quan la cultura en qüestió és nominada, com que es nomina 3 anys abans, són aquells els anys previs en què es produeix, diríem, es desperta un interès creixent que culmina en l'any en què ets cultura convidada o literatura convidada a la Fira Internacional Editorial més important de totes. Però després es produeix justament la tendència contrària. Crec, i ho dic perquè jo en aquella època no hi era i per tant puc ser objectiu, crec que és gràcies a la molt bona feina que es va fer de manera continuada des del 2007 que aquesta tendència que normalment va a la baixa doncs s'ha mantingut estable. I per tant que des del 2007 fins ara, són molts anys, hàgim aconseguit, diríem, entre tots, perquè això també és un altre fet que m'agrada insistir, és a dir, no és mèrit de ningú en particular. En primer lloc, és evident que si aconseguim col·locar en altres mercats, i aquí sí que també hi ha una enorme diversitat de mercats, si aconseguim col·locar producte nostre, literatura catalana en aquests altres mercats, en primer lloc és perquè aquesta literatura és bona i és reconeguda com a bona, diríem, pels altres, que això també és molt important.
En segon lloc, és perquè tota la cadena a la qual abans algú al·ludia ha funcionat bé. Aquí tenen molt a veure els mateixos editors, evidentment, i tenen molt a veure també els scouts, i tenen molt a veure els agents, i tenen molt a veure els traductors. Cal que les traduccions siguin, diríem, el més bones possibles, i tenen també a veure les institucions que impulsen programes de suport a la traducció, de suport a la promoció i de suport a la participació dels autors en tota mena d'esdeveniments, a festivals, a fòrums, etc, etc. Però, esclar, aquesta diríem, tongada d'anys durant la qual la literatura catalana ha anat realment consolidant la seva progressiva incorporació a diversos mercats, ha coincidit amb l'etapa de màxima crisi. Per tant, això té un doble valor. I em sembla que aquest és un punt realment clau que ens ha de fer, en el fons, també meditar, sobretot davant de certs discursos derrotistes. És a dir, que durant 5 anys seguits la literatura catalana hagi aconseguit col·locar alguns dels seus millors autors en mercats tan impenetrables com ho són, per exemple, l'anglosaxó, i hagi aconseguit tenir la visibilitat que ha tingut en mercats com el francès, com el neerlandès, com l'alemany o com l'italià. Tot això, és a dir, diu molt sobre com de bé ha funcionat tota aquesta cadena. Des de l'Institut, nosaltres el que intentem, a veure, a diferència d'altres organismes semblants, que potser tenen un comportament una mica més, podríem dir-ne, més neutre, jo ja ho dic d'entrada, a mi els comportaments neutres no em fan vibrar. Per tant, intento transmetre justament la necessitat, si volem contribuir a fer possible que els editors estrangers comprin literatura catalana amb tot el que això comporta, primer de tot, l'hem de conèixer bé, segonament, hi hem de creure, tercerament, hem de tenir prou criteri com per saber, diríem, bé, les diverses categories, i després hem de saber fer la feina, que no deixa de ser una feina, entre cometes, de venedor. A Frankfurt tothom ven. A Frankfurt és un gran mercat de calaf on els uns als altres intenten col·locar el seu producte. I això s'ha de saber fer. I des d'aquest punt de vista jo crec que, per tant, tot el conjunt d'actors que han intervingut en aquest procés han fet bé la seva feina, tan bé que hem aconseguit, doncs això, col·locar literatura catalana de períodes diferents, insisteixo, des de l'època, o sigui, simultàniament tots aquests últims anys jo podria posar molts exemples de com el Tirant lo Blanc ha estat editat en una edició espectacular per la millor editorial italiana, que és Einaudi, com el Quadern Gris ha estat retraduït, que això també està passant, és a dir, aquí tenim entre nosaltres el Peter Bush. Peter Bush ha tornat a traduir La plaça del diamant. Ja hi havien 2 traduccions prèvies. Escolteu, això vol dir que aquests clàssics estan absolutament vius. I després és molt important, perquè penso que es pot dir amb tota la tranquil·litat de saber que és cert, la literatura catalana ja forma part, diríem, de la tradició europea. I així ha estat percebut per gairebé, diria, una gran majoria de mercats. No he parlat dels països de l'est, però en els països de l'est també portem molts anys en què cada any hi ha un degoteig de 4, 5, 6 autors que són traduïts i publicats, doncs, a Romania, a Bulgària, a Polònia, etc, etc. I després, per acabar aquesta primera intervenció, m'agradaria, doncs, dir-vos que des de l'Institut també hem instituït un premi, sabem que és poca cosa, però és un premi internacional, Ramon Llull, de reconeixement. És a dir, és un premi en el qual un jurat independent intenta triar entre aquest centenar llarg de traduccions quina ha estat la traducció de l'any. És un premi que ha estat, diríem, atorgat un parell de cops, el 2012 i el 13. El 2012 el va guanyar el qui, sens dubte, doncs, ha estat el principal traductor de la llengua catalana al francès, Bernat Les Fargues, però no és un premi de reconeixement a una trajectòria, sinó que és un premi de reconeixement a una traducció concreta, i en aquest cas era per la seva traducció del Mirall trencat al francès. I l'any passat, el 13, la va guanyar la Stefania Ciminelli per la seva traducció a l'italià del Jo confesso, del Jaume Cabré. M'aturo aquí.
Bé, jo hauria de parlar, la Bel ha començat dient que teníem experiències en la traducció, jo segurament l'única experiència en la traducció que tinc és en traducció de literatura digital, que si aquí ara estàvem parlant de la invisibilitat dels traductors, la invisibilitat dels correctors, la invisibilitat de la literatura digital encara és més gran, vull dir que sempre hi ha un pitjor, diríem, però va ser una experiència, a més, molt interessant, molt positiva, de col·laboració, a més, als estudiants, i com un procés d'enriquiment i del que és la traducció, que és una zona de contacte, que és un punt de confluència, que és un pont al final entre cultures, no només entre llengües i formes literàries. Però des de la institució que en aquests moments vinc a representar, la institució de les Lletres Catalanes, la feina de la traducció ha estat sempre molt present i ha estat sempre molt valorada. Hem tingut entre els directors de la institució, doncs tinc a davant el Francesc Parcerisses, que no fa falta, no hace falta decir-ne de más, que diuen alguns, doncs evidentment, doncs amb la seva trajectòria, la seva formació, la seva praxi acadèmica com a professor a la Facultat de Traducció a la Universitat Autònoma de Barcelona, i per tant ja des de l'any 98, doncs un dels programes, jo diria, més sòlids, més ben valorats per tothom que hi participa és, per exemple, el Seminari de Traducció de Ferrera, que és justament un exercici en un espai, en el Centre d'Art i Natura de Ferrera, al cor dels Pirineus, es posa en contacte doncs autors i traductors de la literatura catalana i de la literatura o de la llengua que es tria per fer aquest seminari de reflexió sobre la traducció i sobre la poesia o la dramatúrgia, en funció dels autors seleccionats. I jo diria que aquest és un dels espais més sòlids. Veig ara, per exemple, el Carles Biosca, que ha participat també en l'última edició. Molts dels que esteu aquí també ja ho han estat participant. I, per tant, és un espai de punt de trobada on durant uns dies es produeix aquest diàleg entre els autors i els traductors a altres llengües, i a la tornada d'aquesta feina de treball que es fa amb grups separats i després es van posant en contacte les traduccions i la feina feta durant el dia, també tradicionalment es feia un recital a l'original per donar sortida, diríem, immediata a la feina feta de traducció. I aquest any hem inaugurat una manera de fer que pensem que pot tenir força futur, que és que ho portem a la Facultat de Traducció, en aquest cas ha estat també a la Universitat Autònoma, tenint en compte que el Carles Biosca també era professor, i l'Anna Aguilar-Amat, que en aquest cas va ser una de les poetes que va participar en l'edició amb Sardenya, que ha estat aquesta última edició. I va ser molt interessant perquè allà es va produir justament tota aquesta cuina de la traducció que és tan important, de posada en contacte amb estudiants en formació en la traducció, on apareixen tot un munt de qüestions que van més enllà de la llengua i que també incorporen elements sociolingüística, etc. No? I va ser, doncs, en aquest sentit, molt ric vincular, a més, al recital tota aquesta part de la formació en traducció que també porta implícit el seminari. Us he esmentat el seminari perquè és el programa més antic que incorpora la traducció, però la Institució de les Lletres Catalanes té altres programes sòlids en els quals la traducció hi juga un paper fonamental, i també els ajuts a la traducció, lògicament. Els ajuts a la traducció que es produeixen no només a editorials perquè puguin publicar obra traduïda, sinó també ajuts als traductors. Els traductors que ara s'ha esmentat, no?, diverses vegades, l'Àlex ha parlat de la retraducció o les traduccions de textos ja traduïts. És aquesta mena de complex de Penélope constant, no?, en què les traduccions necessiten ser retraduïdes, ser rejuvenides perquè la llengua, no?, soni com està vivint-se en aquest mateix moment, i per tant com caduquen també algunes traduccions i és necessari anar rellegint els textos i anar reactualitzant aquestes traduccions per fer-les una cosa viva. A mi sempre m'ha interessat molt el paper del traductor com a lector, com a lector privilegiat, com a lector gairebé podríem dir qualificat, informant, no? I aquí potser lligaríem amb el que plantejava la Laura com a raig verd o com a llegir en català. El traductor és el primer informant dels valors d'una altra literatura, no? I és aquesta brúixola o periscopi que tenen alguns editors en els traductors, troben aquesta manera d'incorporar en el propi catàleg i per tant en el fons en la nostra cultura, en la cultura de
rebuda, doncs, aquestes formes d'interpretació textual, que no deixa de ser la primera feina que feu els traductors. Per això jo penso que, ja ho explicava Itamara Ben-Zohar, quan parla de la subsistència dels sistemes literaris, parla justament d'aquesta planificació cultural que ha de tenir en compte tot un conjunt d'objectes per mantenir la força i la tensió d'una cultura literària. I jo diria que en aquest sentit la cultura catalana té aquesta gran sort, que també s'ha esmentat, de tenir una nòmina de traductors extraordinària, amb la formació que això representa i amb la perspectiva d'obrir mons que també la traducció comporta, no? Per això les institucions veuen en la traducció, i ho fan en el cas de la Institució de les Lletres Catalanes, amb aquests programes d'ajuts directes a la traducció, i després programes de contacte, no? De contacte entre cultures. A l'Institut Ramon Llull li correspon més la feina aquesta exterior de promoció de la literatura catalana, i per tant això passa per la traducció d'una manera evident, és el vehicle sine qua non, però en el cas de la Institució de les Lletres Catalanes els programes opten més per aquest diàleg, per aquesta confrontació. El seminari de Ferrera, que és amb l'exemple que he començat, per poder parlar doncs, de la importància que ha tingut la traducció amb la figura d'antics directors com Francesc Parcerisas, però també hi ha un altre programa que es diu Veus Paral·leles, que justament incorpora tres autors d'aquí i tres autors de fora, que fan tota una sèrie de recitals poètics pels països catalans, perquè això incorpora Catalunya, però també incorpora País Valencià i Mallorca, i aleshores es produeix aquesta lectura i traducció d'aquests poetes que viatgen durant gairebé per espai d'un mes, fent aquesta ruta pel territori i oferint aquests recitals poètics. Això ho hem fet amb cultures com Portugal, País Basc, País de Gales, Astúries, Itàlia, Canadà, en el cas de Ferrera doncs, amb una llarguíssima tradició de llibrets publicats, no?, que d'alguna manera mostraven aquesta feina feta i que eren aquest espai i punt de contacte. La intenció sempre és buscar la reciprocitat. Tant en Ferrera com en Veus Paral·leles es busca trobar, després d'haver fet aquesta trobada aquí, que les cultures a les quals s'ha convidat, les llengües a les quals s'ha treballat, després intentin fer el mateix en el seu propi estat, en el seu propi país. I per tant assegurar després que hi haurà la reversibilitat, no? I que ara, per exemple, en Sardenya doncs es va fer el seminari de traducció aquest passat mes de novembre, i ara al mes de maig doncs hi haurà autors catalans que viatjaran a Sardenya i es podrà fer la contrapart en el territori, no? I això també ens assegura doncs, la doble direcció del circuit i aquesta possibilitat no només d'haver incorporat primer la cultura de procedència de la llengua convidada, sinó que ara nosaltres també exportarem la nostra pròpia literatura fent aquesta feina en el país d'acollida. Això ha donat alguns fruits respecte, per exemple, a Croàcia. Hi ha hagut una feina feta a partir d'aquests programes i que ha convertit doncs, en aquest sentit un focus d'interès a Croàcia respecte de la literatura catalana. Hi ha hagut un escriptor que ha estat un mes en residència, per exemple, Maria Barbal ha estat afortunada amb aquesta residència, i això ha generat aquest focus de coneixement mutu, no? Ara l'intenció és anar intentant fer més sòlides aquestes vies de contacte, que comencen sent doncs molt primes, però que van creixent amb el temps. Amb Romania també s'ha produït aquesta aliança, i també és interessant doncs, pel que representa de benefici cultural augmentat, no? Més enllà d'aquest programa concret, com les experiències van creixent i es van fent més sòlides. Una altra de les iniciatives que incorpora la traducció com a element estructural és el Dia Mundial de la Poesia. Sabeu que això està institucionalitzat per la UNESCO. La tria del dia 21 de març com el Dia Mundial de la Poesia fa que nosaltres seleccionem un autor, un poeta català, que fa un poema específicament per aquest dia i que és traduït
a un gran nombre de llengües. I que, per tant, el Dia Mundial de la Poesia és un dia mundial en què se celebra la poesia i se celebra la poesia en aquesta diversitat lingüística. I justament els actes que tenen lloc arreu del territori posen molt d'èmfasi, a més del mega tríptic que es fa un desplegable, que cada cop incorporem més traduccions i cada cop s'ha de pensar en un sistema editorial en què el paper doni més de si i pugui incorporar-ne més. En digital es produeix també l'adhesió massiva de gent que tradueix el poema a moltes llengües i que després, en la celebració del Dia Mundial de la Poesia, hi ha un intercanvi lingüístic molt, molt, molt bonic. Nosaltres ho fem al Palau Robert, però llavors es produeix aquest contacte de les parelles lingüístiques i el traductor i amb la llengua original, en aquest cas el català, doncs sona el mateix poema en moltes llengües. I això a les escoles, per exemple, és una feina important de visibilitzar el paper de la traducció i també de donar una oportunitat, a vegades a molts nens que parlen llengües que no són les habituals, doncs de mostrar aquesta riquesa lingüística, i llavors ho fan en igualtat de condicions i com un element celebratori de la poesia, però també de la llengua i del paper de la traducció. I finalment us volia comentar una feina que hem estat treballant, que de moment encara no ha donat els seus fruits, entre altres coses perquè la crisi econòmica que plana en l'escenari fa que de vegades iniciatives que vols tirar endavant doncs no sigui tan de fàcil poder-les materialitzar, però fruit de tota aquesta feina en què la traducció té un paper vertebrador de les activitats de la Institució de les Lletres Catalanes, s'ha intentat poder incorporar-se a les xarxes de traducció europees existents. Hem estat treballant amb l'Institut Ramon Llull en aquest camí i aquest estiu ens deien que va caure Halma, aquesta xarxa alemanya, i suposem que per motius econòmics, i bé, això ens tornaria i intentaria aconseguir una mica més de solidesa a l'hora d'estructurar totes aquestes accions que passen al voltant de la traducció. Això no obstant, acabem de fer públic el portal de les Lletres Catalanes, que també properament traduirem al castellà i a l'anglès com una manera de visibilitzar també la força de la literatura catalana amb altres llengües, i farem acords de traducció per incorporar també als estudiants en formació perquè puguin fer, com ara està passant en altres àmbits de pràctiques, d'estudiants de filologia que estan fent màsters i que venen a fer les seves pràctiques a la Institució de les Lletres Catalanes, volem també incorporar aquesta possibilitat amb el món de la traducció. No fa falta ni dir que la vertebració de la Institució de les Lletres Catalanes amb l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana o amb el Pen Club, etcètera, doncs també fa que de manera indirecta es pugui produir aquest suport a iniciatives com aquesta d'avui o com el Visat, per exemple, que és un punt de referència en el cas del PEN i amb tota la feina que té a veure amb la traducció. Una mica per fer el panorama inicial, ho deixaré aquí. Gràcies, Bel. Doncs gràcies per aquestes paraules que ens han ajudat a els que potser no sabien exactament per què éreu aquí, ara crec que ho poden tenir molt clar perquè sou aquí. Han sortit durant el matí diversos eixos i que m'han fet pensar en moltes converses que tenim els traductors quan ens ajuntem a fer teràpia de grup. I una de les coses que ha sortit i que han esmentat gairebé tots els traductors que han parlat és la importància de les filies personals i dels autors preferits dels traductors, diguem-ne, a l'hora de que un traductor proposi una obra a un editor o, per exemple, demani un ajut a una de les institucions que els concedeixen. I, evidentment, els traductors, si poden triar, doncs trien les obres que més els agraden. Això, posant-ho en relació amb aquest equilibri que esmentaven també anteriorment, entre com trobar tenir els clàssics de la literatura grega, per exemple, traduïts o eslovena ja no ho diguem, no? Traduïts i ben traduïts en català pot ser molt important, però també pot ser molt important tenir contacte amb aquests autors contemporanis que potser amb qui potser tenim més punts en comú. Com podem trobar aquest equilibri conjugat amb el fet que sovint els traductors s'interessen per traduir els autors que els agraden, no? Llavors, una idea que plana molt sovint en les reunions de traductors és si caldria, i jo afegeixo, i en el cas que calgui, si és possible, crear una mena de cànon d'obres imprescindibles
de la literatura universal, de la literatura universal fugint de l'imperialisme anglosaxó, universal de veritat i fins i tot eurocèntric, que és imprescindible que en català, com a cultura potent que som, tinguem i que els nostres lectors les puguin influir, i també de l'altra banda, no? Si cal, i si en cas que calgui es pot, crear alguna mena de cànon d'obres catalanes tan clàssiques com contemporànies que dius, mira, és que això el món ho ha de conèixer sí o sí. Per tant, és important que Eslovènia sàpiguen que aquest autor, Eslovènia i a tot arreu, que aquest autor existeix i que aquest autor ha fet aquesta obra que és una meravella. I si ens podríem posar d'acord, com i si cal, o si ja està bé, que hi hagi aquesta aleatorietat difícil de defugir. Mira, t'ho puc dir des del punt de vista de l'editor, que ja ens agradaria. O sigui, el problema d'aquestes coses que s'han de finançar, i ja sabeu que l'editor comença a pagar les coses un any o un any i mig abans de que acabem de publicar, o sigui, que acabem publicant el llibre, no? I moltes vegades, abans ho comentava amb un company vostre, el 80% de les vegades els projectes no són rendibles, o sigui, 2 de cada 10 llibres ens donen de menjar, bàsicament. Dels altres potser venem 200 exemplars i la resta es queda en un magatzem. És molt trist, però ve ser així. Clar, tots aquests projectes serien fantàstics, però, i aquí passo la pilota cap allà, penso que són les institucions públiques les que s'han d'encarregar de finançar aquests projectes com a obres imprescindibles de la cultura universal o catalana, que són. I aquí ja... Bueno, doncs agafem, sí. Sí, tira. Vols dir... Bueno... Digues-t'ho més bé. Clar, això d'anar entomant les responsabilitats. Jo l'altre dia, per fer una mica de mur de les lamentacions que deia l'Abel, clar, les institucions han de fer aquesta feina, estic d'acord. Però les institucions la fan, aquesta feina, encara que per molta gent sigui invisible, i la fan moltes vegades en circumstàncies en què la traducció és un problema, però n'hi ha d'altres. L'Abel plantejava el cànon. El cànon de la literatura catalana que ha de ser traduïda al món, i no ens posem d'acord ni tan sols per fer-la aquí. Ho dic perquè fa uns anys la Institució de les Lletres Catalanes va enviar un qüestionari a través de les associacions d'escriptors i, per tant, que va arribar en principi a un gruix important de gent, que va ser contestat per un gruix de població minúscul en relació al gruix de població al qual es dirigia, per intentar establir quin és el cànon de la literatura catalana, on intervenen, evidentment, sempre que es parla de cànon és parlar d'una zona de tensió, de conflicte, i és interessant, però a vegades també és un debat interessat. Vull dir que hi ha molts interessos creats al voltant d'això, dels cànons, i que no ens hem arribat a posar d'acord aquí, doncs imagina't per fer-ho traduïble a l'exterior. O, en aquest sentit, sí que altres moments de la nostra història literària, com el modernisme o el noucentisme, que van intentar fer aquest exercici de mostrar la literatura catalana al món o incorporar la literatura del món al català fent una bona política de traduccions, sí que han intentat anar cobrint alguns dels aspectes de la literatura universal, sempre hem de posar moltes conetes, al català. Són aspectes controvertits, però ens trobem que, a més de... d'aquest guant que ens llançava ara la Laura d'entomar les traduccions, jo us deia l'altre dia, estava intentant negociar amb el govern balear la importància d'editar Ramon Llull, per exemple, que no està editat amb una edició crítica. Tal. És a dir, que són molts pilars, molts fronts oberts, que és igual, que és el que correspon, i que a través dels programes sempre limitats i que sempre, evidentment, voldríem poder disposar de més recursos per destinar a la traducció, hi ha dos programes dins de les línies d'ajuts de la institució que són a traducció, a traductors directament o editorials perquè editin. Els traductors ens demanen que aquest gruix sigui més gros perquè ells puguin decidir què volen traduir, i els editors ens demanen que no donem els diners als traductors per traduir, sinó que els donem els diners a ells per editar, perquè podrem trobar-nos amb un traductor que hagi traduït una obra i després que no trobi un editor que la vulgui publicar. Amb la qual cosa, al fons, en el final, per la societat, aquella feina que haurà fet el traductor serà invisible si no troba el canal a partir del qual
donar-lo a conèixer, que és, evidentment, l'editor, no? Que és un editor bueno, però també es que publiqui. Fer ajuts mixtes, per exemple, o coses així. No, no, si els ajuts els tenim, els traductors, no els hem pres pas els ajuts als traductors ni tampoc als editors. El que hem de fer nosaltres és poder fer de punt de contacte, és a dir, si valorem amb unes comissions dels ajuts la incorporació de determinades obres, hem de fer valdre això jugant la carta en els editors de dir, és que necessitem que això que ja tenim traduït es publiqui, i aquesta feina sí que penso que ens correspon de fer-la, no? I al mateix temps no deixar només a les exigències de mercat les traduccions que un editor voldria traduir, no? Jo crec que en aquest sentit, i aquí em remeto a la consideració que he fet abans del traductor com a lector, com a intèrpret textual i font d'incorporació de riquesa d'altres literatures a la pròpia, és important que els ajuts siguin, en aquest cas, bicèfals, no? Els traductors per una banda i els editors per l'altra, perquè aleshores la feina nostra trobo que ha de ser intentar que aquests ajuts que hem donat a la traducció, perquè consideràvem que era necessari que aquestes traduccions tinguessin lloc en llengua catalana, trobem la manera de que surtin, no? Trobem la manera d'acompanyar l'editor a fer-les públiques, no? I a que es donin a conèixer. És imprescindible, perquè si no té cap sentit la traducció en si, no? I si no té una sortida editorial... És que jo crec que una cosa sense l'altra no, ja no tenia sentit si es feia, perquè si no té la sortida de publicació, clar, és que no ho acabo de veure. De totes maneres, i tornant una mica enrere del que plantejaves, també penso que els mateixos traductors, i això sempre ho dic quan algun traductor em pregunta, és fer les propostes als editors, perquè de vegades nosaltres ens veiem enfonsats en els catàlegs grandíssims que hi ha de novetats i no estan tenint en compte un autor o un títol que ens agradaria fer, i aquí hi ha una mica de feina per part del traductor de trobar aquestes coses que li agradaria fer o que vol fer, però també saber a quines editorials li pot proposar, perquè no qualsevol llibre es pot proposar a qualsevol editorial. Llavors has de saber focalitzar una mica què estàs proposant de cara a també que aquesta editorial pugui confiar en tu, no? Nosaltres, arrel d'un autor neerlandès, el Herb Van Backer, vam establir una relació molt bona amb la traductora, que és la Maria Rosic, i arrel d'això hem fet més traduccions. Ella ens ha fet de lectora de llibres que després hem traduït, i tenim com a mínim un projecte a l'any amb ella, perquè s'ha establert aquesta relació de confiança i de fet porto un llibre per ella, però no ha vingut. Perquè jo no puc llegir del neerlandès. El que vaig començar a fer va ser llegint des de la traducció anglesa, no? Que precisament aquest autor va tenir molta rellevància a nivell mundial per la traducció a l'anglès, perquè li van donar el premi a l'IMPAC i després li han donat a l'Independent Foreign Fiction Prize, que són premis a la traducció. I, de fet, el premi es reparteix entre el traductor i l'autor, no és que el guanya l'autor, no? I no són pocs calés, són, em sembla, 20.000 en un cas i 50.000 en l'altre. I, home, això et permet després poder fer més coses que t'agradin, no? Però vinc a parlar d'això, no? D'establir aquestes relacions de confiança amb els traductors, però que també cal que els traductors les busquin, perquè els editors... estem una mica empanats, no? També. Estem amb moltes coses. I... Empanats de pena o de pa o de què? No, De pena una mica, però bé, també penso que no ens hem de conformar en aquesta idea de ara estem en temps de crisi i llavors hem de baixar tarifes i ens hem d'adaptar i tot això. O sigui, soc més de parlar d'hem de lluitar i hem de reclamar i hem de reivindicar que de dir... No, però és que ara són temps de crisi i ens hem de conformar. Sí, vale, són temps de crisi, però fem coses, no? I una de les coses que fem molt sovint, i m'incloc, és dir, no, hem de reclamar la figura del traductor i hem de tal... Vale, sí, això ja ho fem. Què més podem fer, no? O sigui, clar, jo parlo des de la gent català, que sempre reclamem el nom, i ens hem enfadat en premsa que no ho ha fet. O sigui, i jo li he anat al periodista i li he dit... i la traductora no està, no? Clar, això està molt bé, però
i què més podem fer, no? Quines eines tenim nosaltres com a editors, què coses no estem fent, què us agradaria que féssim. I jo sempre això ho vaig preguntant de persona a persona, però potser avui és el dia perfecte, no? Jo m'agradaria afegir, a veure, quan tu parlaves justament de les teves traduccions, suposo que en la gran majoria de casos has rebut un suport per part dels organismes oficials d'aquelles llengües de les quals tu traduïes. Perquè, és clar, l'Institut Ramon Llull no és un institut, diríem, únic. Cada cultura, gran o petita, a la curta o a la llarga, s'ha acabat dotant d'un institut per projectar. En alguns casos, és a dir, en alguns casos hi ha un organisme específic que s'encarrega de la projecció només de la literatura, perquè sí que hi ha bastant un acord a l'hora de valorar especialment, de considerar-la, diríem, prioritària i troncal, dintre de tots els sectors que conformen la cultura, la literatura dona un plus de visibilitat i gairebé diria de comprensió sobretot a una cultura més enllà del que poden aportar les arts visuals o les arts escèniques, i tot això no cal dir que passa pel fet lingüístic. És a dir, que en el moment en què el receptor d'un país relaciona un determinat artista amb un determinat músic, amb un escriptor, transmissor d'una determinada llengua i tradició, és en el moment en què de sobte lliga caps i s'adona que allò estem parlant d'una cultura, diríem, amb taca pròpia en el mapa, amb especificitat pròpia, no? Aleshores, el que vull dir és que a Holanda, tots els països nòrdics, a França, a Portugal, als països de l'est, tots tenen organismes, com ara l'Institut Ramon Llull, que, diríem, un dels objectius dels quals és afavorir i potenciar al màxim les traduccions dels seus autors. Per tant, això vol dir que quan un editor és prou valent com per arriscar-se a publicar una traducció, sap que en el fons pot acabar, diríem, rebent un ajut important, de tal manera que aquella traducció no quedi llastada per el sobrecost d'un anticip o bé dels honoraris del traducció. Això em sembla que és important tenir-ho en compte, perquè és a dir, això és fruit d'una presa de consciència per part de la gran majoria de països a l'hora d'ajudar a la internacionalització de les seves respectives llengües. Això d'una banda, de l'altra. Pel que fa al Llull, a veure, per nosaltres l'activitat de l'Institut està articulada a l'entorn de tres àrees. Una d'aquestes àrees se'n diu literatura i pensament. Des del principi, els qui vam poder engegar aquest organisme, vam tenir clar que la literatura havia de ser, diríem, un dels eixos vertebradors. En canvi, hi ha tota una altra àrea, que és l'àrea de creació, on que s'encarrega de gestionar la projecció internacional del sector de les arts escèniques, el sector de totes les músiques, el sector de les arts visuals, etc, etc. Però la literatura ocupa una centralitat. Per tant, vol dir que, per exemple, qualsevol editor del món amb interès per publicar literatura catalana té la certesa que, acollint-se a la nostra convocatòria d'ajuts a la traducció, tindrà la traducció pagada com a mínim amb un 80%. Per què? Perquè hi dediquem molts recursos. Jo gairebé diria que fins i tot, malgrat la crisi, el pressupost que aquests últims anys l'Institut ha dedicat a ajudar els traductors s'ha continuat mantenint en un nivell alt. D'altra banda, quan abans parlàveu dels ajuts a la traducció, jo crec, i això potser és de formació professional, perquè abans que dedicar-me a la gestió cultural vaig ser editor, jo crec que és indispensable que l'ajut es vehiculi a través de l'editor. És a dir, no té cap mena de sentit, i sóc taxatiu perquè ho penso així, ajudar un traductor que decideix pujar a l'Everest i després aquesta ascensió, aquesta gran feina de traducció, no ha trobat un editor. Per tant, nosaltres el que fem és l'editor qui sol·licita l'ajut a la traducció, però ens assegurem sempre, és a dir, sempre hem de veure el rebut pel qual aquells diners que nosaltres donem a la traducció han anat a parar al traductor. Això ens sembla també indispensable. Això per una banda. Per l'altra, hi ha un altre ajut que em sembla, com a exeditor que sóc, que també és bàsic, que és el de la promoció. És a dir, una traducció té
l'editor de traduccions té dificultat per portar els autors traduïts al nou mercat on intenta promoure'ls. Per tant, és bàsic que també des d'aquests organismes que ens ocupem de la projecció d'una literatura, doncs atenguem les necessitats de promoció. I per tant, des d'aquest punt de vista, també moltes vegades ens trobem fent un paper també un paper curiós, és a dir, ens trobem incentivant i provocant els editors perquè siguin creatius, perquè siguin imaginatius a l'hora de concebre operacions de promoció. És a dir, quan un editor francès, o com passarà, bueno, no, com ja ha passat, ara m'ha dit el Peter Bush que els primers exemplars del quadern, de la seva traducció del quadern gris a l'anglès i publicada per una gran editorial com és The New York Review of Books, doncs aquesta traducció que acaba d'aparèixer, nosaltres estem en converses amb l'editor perquè sigui ambiciós. Ser ambiciós què vol dir? No quedar-se amb una presentació a una llibreria. Això des del meu punt de vista és posar-hi poca imaginació i poca ambició. Ser ambiciós pot voler dir recórrer a una mínima lectura dramatitzada d'una obra amb actors de primer nivell que tinguin prou reclam com per portar un públic a un teatre. I en aquest sentit, per nosaltres és tan important la feina de suport a la traducció com la feina de suport a la promoció. I aquí diria que els editors, en general, els editors internacionals amb els quals doncs, tenim relació, els falta realment el que deia abans, els falta imaginació a l'hora de pensar en operacions de promoció una mica extraordinàries per captar l'atenció del lector cap a una obra que en principi neix, és clar, quan ara sortirà en anglès doncs, el quadern gris, doncs això segurament serà un volum de 700-800 pàgines, un volum inevitablement car, d'un autor desconegut i d'una llengua molt poc coneguda. Tot ho té en contra. Per tant, hem d'ajudar a que aquesta publicació obtingui un ressò. No? Has comentat que la literatura portuguesa doncs, no es ven, no desperta un interès en el nostre públic i que, per tant, es publiquen aquests llibres i no se'n venen. I, per tant, per què no es venen determinats llibres de qualitat, comptant que siguin llibres bons, que estiguin ben traduïts, que estiguin ben editats? I també m'agradaria saber, quan dieu no es venen, què voleu dir que no es venen? És a dir, quants exemplars són suficients perquè valgui la pena, com a cultura, comptar amb una traducció concreta? Ens podem permetre, com a societat, estar publicant llibres que no s'estan venent, diguem-ne, massivament? Home, com a societat, no sé, com a editorial, m'ho puc permetre mentre els diners em donin, no? I és el que penso seguir fent. O sigui, no valoro els llibres només pel que he venut, valoro els llibres per la seva qualitat literària. Per sort, puc fer-ho de moment. Si jo em plantejo publicar l'any vinent un altre llibre d'un autor que no he venut, és perquè és un bon autor, és un bon llibre i el vull fer. Sé que l'estem fent bé i la meva aspiració és donar-lo a conèixer i que acabi funcionant al mercat. No? És que és molt trist, però al final l'editorial ha d'acabar funcionant econòmicament. No? Ara, si mentrestant tinc algun llibre que s'està venent, per sort o per casualitat, pel que sigui, i amb allò em puc pagar aquest, doncs, dintre de la meva filosofia editorial entra que ho seguiré fent. Ara també sé que no és el que sol passar. No? Llavors, deies una altra cosa que era al principi, perdona. Què vol dir que no es ven? Ah, què vol dir que no es ven? Clar, això, 200 exemplars, no és vendre un llibre, perquè això significa que m'ha suposat més cost que res, o sigui, són pèrdues, no? Però ja et dic, o sigui, com la meva aposta no és a curt plaç, sinó és a llarg plaç i normalment ho faig per un autor i no per un llibre, doncs intentaré que el proper llibre funcioni perquè a veure si se'n recorden de l'altre o s'enamoren d'aquest i van a buscar l'altre, no? No sé. Afegeixo també si podem viure de bestsellers, si podem viure espiritualment, no? Econòmicament està clar. No, jo no.
Segur que no. Jo, personalment, no, i aposto que també per les lectures de llegir en català no és la filosofia d'actuació, no? Es publica llibre a llibre, clar, publicant 10 llibres l'any aproximadament, que fan qualsevol d'aquestes editorials, potser alguna en fa algun més, pots mirar-te cada llibre perquè aquell llibre intentis que funcioni i tal, que passa que no et surt funcionar i t'acaba funcionant amb un que potser ni ho esperaves, no? Però bé, així és com funciona el sector editorial. No, espero que no. Espero que no funcionin només a bestsellers. Així, no sé. Laura, perdó, Àlex, sí. No, volia dir que, a veure, que el sector editorial té una mala salut de ferro, sortosament, i per tant no cal, jo crec que no cal patir. Fins i tot en el cas, diríem, d'un mercat com el català, que és un mercat malauradament fragmentat, és a dir, és un mercat que s'ha autoamputat, les Illes Balears pràcticament no compten, i per aquells llibres que són publicats a Catalunya, com doncs, en la grandíssima majoria de casos passa doncs, tres quarts del mateix, és a dir, és un percentatge de llibres baixíssim els que arriben als punts de venda del País Valencià, i aleshores la literatura que s'edita el País Valencià pràcticament no arriba aquí, amb la qual cosa realment estem perdent moltes possibilitats. Vull dir, hem d'assumir que tenim, que no hem estat capaços d'articular ni un únic espai comunicacional ni un únic mercat. Ara, fins i tot estan les coses com estan, crec que, a veure, que... en fi, bueno, permetràs que faci una mica de crítica del sector editorial, perquè trobo a faltar més imaginació per part dels editors. És a dir, jo crec que la gràcia d'aquest sector empresarial és que és molt més que un sector empresarial. I és clar, què ha passat? Que els grans grups han, diríem, privilegiat la figura d'una mena d'editor desproveït, diríem, de relat, desproveït de projecte. Un editor que només està atent a les vendes perquè rep una pressió per part del seu director comercial fortíssima, setmana a setmana, dia a dia, sap el nombre d'exemplars que s'estan venent o deixant de vendre respecte de les previsions, i això, evidentment, ha estat pervers. Ha estat pervers perquè aquesta persona deixa de pensar en termes de literatura i només pensa en termes de números i de compte de resultats. Però aquí parles de grans editors. Grans, ja ho he dit, els grans editors. Sí, però el que jo reclamo és a dir, a veure, crec que l'editor ha de recolzar, no pot només limitar-se a llançar un producte al mercat i deixar-lo una mica de la mà de Déu a veure si hi ha sort. Per tant, quan hi ha un editor, i ara poso un exemple per demostrar el que vull dir, és a dir, hi ha editores o hi ha editorials que han optat per reduir molt el nombre de novetats per any, no? I en canvi el percentatge d'encerts és altíssim. Vol dir que la feina s'està fent ben feta. I fer la feina ben feta vol dir que l'editor en qüestió està planificant, està controlant alhora la qualitat de la traducció, però està començant a generar una xarxa d'opinió favorable a aquell llibre. De tal manera que quan aquell llibre surt, tant pot ser una traducció com pot ser un autor del País, quan aquell llibre surt ja hi ha hagut una mena d'escalfament en el sentit figurat, s'entén? D'escalfament general, i fa que això desperti les ganes d'anar a comprar aquesta obra. Per tant, jo crec que també el sector ha de fer una mica d'autocrítica. La figura, reclamo una mica la figura de l'editor tradicional, la figura de l'editor per a qui era una necessitat parlar de literatura, perquè només així transmets les ganes de llegir. Jo crec que això, des d'aquest punt de vista, tots els mercats, tots, és a dir, no només el nostre, tots s'han empobrit. Et trobes amb pocs editors amb ganes de parlar de literatura. Bueno, jo ara també intentaré trencar una llança a favor de totes aquelles persones que han fet, i en el món editorial en tenim exemples, i en el món de la traducció també, fan d'una filia personal, d'una obsessió, d'una seducció, d'un enamorament, doncs un motor del qual ens en beneficiem al final molts o tots. Jo en una altra vida he estat romanista, diríem, i jo recordo com a estudiant de filologia
beneir la possibilitat de tenir la traducció de la chanson de Roland a català o de tenir Chrétien de Troyes traduït al català. I això ho ha fet un editor que, perquè tenia bestsellers, i estic parlant de Jaume Vallcorba, i estic parlant de Quaderns Crema, i o de l'Acantilado després, i abans Sirmio, amb traduccions de literatura medieval, perquè ell també era romanista i considerava que havia de fornir un determinat coixí cultural, en aquest cas romànic, a la literatura catalana, i feia traduccions al català d'aquestes grans obres de la literatura medieval, que no sé si arribaven als 200 o no de venda, no sé. Ell suposo que deia que tenia el Quim Monzó i el Sergi Pàmies i això li permetia a vegades poder publicar altres coses, però la idea de la qualitat em fa l'efecte que en aquest exemple concret que estic esmentant és un dels exemples en el qual es pot seguir, s'ha vist una trajectòria d'èxit en aquest sentit, però també reivindicaria en aquest cas la importància moltes vegades dels editors que s'impliquen en projectes més enllà d'aquesta pressió terrible que ha consumit a molts, no? Que és aquesta pressió econòmica que t'ha acabat fent un compte de resultats i no un catàleg, no has acabat fent, molts editors ho comenten en petit comitè, la feina que voldrien, sinó la feina que en el context en el que estem, en què els resultats primen tant d'una manera tan dramàtica, jo diria, doncs els ha acabat portant, no? a prendre algunes decisions de les quals probablement no estan molt satisfets. Segurament, i més en el cas quan hi ha diners públics implicats, si no hi ha un retorn públic, alguna cosa està passant, no pot ser, però potser també hem de ser nosaltres que ajudem a fer que traduccions bones que s'han fet i que hem apostat per elles i que s'han dut a terme acabin veient la llum. I si no ho podem fer d'una manera immediata amb una editorial comercial, doncs pot trobar la manera a través potser d'altres canals i en aquest sentit optar per les possibilitats que ens ofereix la xarxa per donar a conèixer obres de qualitat que potser en un moment determinat mereixeran l'atenció d'algú altre i podran ser portades al paper, perquè entenc que estem parlant sobretot de paper i hi ha altra vida, hi ha altres escenaris a part del paper, no? Vull dir que jo crec que en aquest sentit podem trobar algunes fórmules que haurem d'explorar més i millor per aconseguir que trobin un determinat equilibri. Vull dir, però això no obstant, que quan es demana un ajut a la traducció d'un traductor té més punts aquesta proposta si prèviament hi ha un acord amb un editorial, lògicament, que ja ha mostrat el seu interès per publicar-ho, perquè si no, no tindria sentit en el marc d'una iniciativa pública. Jo tampoc he dit que només siguin ajudes a editors, o sigui, em semblen fantàstiques les ajudes de traducció, i de fet el que diu ell, les ajudes que donen fora institucions com la de Ramon Llull són a la traducció. Les homòlogues, sí. Clar, o sigui, i és fantàstic. Sí que són via editor, però mira, també el traductor s'estalvia tota la documentació i paperassa a omplir. En uns casos, sí. I els editors ja estem una mica més... bueno, ja ho curtits. Fem sovint i ja estem curtits, no? I al final aquests diners van a casa de les nostres editorials, van directament al traductor, o sigui que en el fons... Fas bé de dir... Fas bé de dir. Casa, sí, perquè ho sé. Perquè, clar, des de l'associació i també des del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris sabem que una queixa reiterada dels traductors, no necessàriament del nostre país, crec que no tenim un problema en aquest sentit, però sí que d'altres països, bueno, d'altres zones, diguem-ne, en què molts traductors estan signant un rebut dient que han rebut uns diners i aquests diners en realitat han rebut doncs, potser un 20%, no? I clar, signen aquest rebut perquè si no rebrien ni aquest 20%, no els hi farien més encàrrecs, llavors el sistema pot estar una mica pervertit, eh? Per tant fas bé de dir en el cas de les nostres editorials perquè dono fe que no totes les editorials, i no estic parlant del mercat català, estic parlant d'altres països, dono fe que no és així en tots els casos i que molts traductors no ho viuen així de bé. Sí, no, en el nostre cas és així i no esperem a cobrar de la subvenció per pagar el traductor se li paga la feina quan està i nosaltres no la cobrem fins que el llibre està publicat, normalment una mica més tard. Jo m'agradaria afegir una dada perquè de tant en tant les coses també des de l'administració es fan bé, no sempre, però de tant en tant doncs es fan bé, no? I en aquest sentit jo insisteixo molt en que aquestes petites editorials que esteu contribuint, diríem, a enriquir tant el nostre paisatge literari editorial, acudiu
a les institucions justament per demanar el suport a la traducció. Perquè si tothom actua com nosaltres, és clar, nosaltres la tarifa del traductor la posa, m'imagino, és fruit d'un pacte entre el traductor i l'editor. Sí. I per tant, és a dir, a veure, jo no la qüestionaré mai, aquesta tarifa. És a dir, potser en algun cas l'hem arribat a qüestionar quan ens ha semblat descomunal, no justificada, però aquí sí que és on es produeix una gran fluctuació evidentment de tarifes. És a dir, una cosa és el que cobra un traductor a Portugal, i jo a vegades estaria temptat de trucar i dir, escolti, pugin, perquè tenim els recursos, és a dir, no, ara cada mercat... Però això s'ha de fer, o sigui... Bueno, sí, però jo no... Jo ja faig moltes coses que no hauria de fer, però aquesta no la puc fer. No, però aprofitar ocasions on es veu, sí, una persona... Que... Davant meu, a Holanda, en una d'aquestes activitats que muntava la mateixa institució, però allà, davant meu li van dir a un altre editor... I aquest traductor que t'agrada tant del teu país, per què no li pagues una mica més? Li va dir la senyora de la institució a l'editor, al senyor editor. Sí. De la institució, no de les lletres catalanes. No, de la institució és la literatura holandesa. Sí. Sí, bueno, però vull dir que això també, és a dir, des d'aquest punt de vista... O sigui, jo entenc que si tothom, aquests organismes, funcionem de manera semblant, doncs és l'editor, conjuntament amb el traductor, qui acorda una tarifa per pàgina, també en funció de la dificultat de la traducció, i després els organismes que estem, diríem, que existim justament per fer possible aquestes traduccions, ens hi avenim, per entendre'ns. Podem, això, quan veus que és un preu que no l'acabes d'entendre, perquè a més en la mateixa convocatòria doncs tens altres editors del mateix país i per tant dius aquí hi ha alguna cosa rara. Però es pot solucionar, per exemple, la convocatòria amb un preu mínim de tarifa? No, jo em sembla que no cal, és a dir, a veure, és l'editor el que ens demana un ajut. Nosaltres en el fons diria que tant ens és que ens demani 20 com 40. És a dir, perquè el que volem és que aquest editor reincideixi a publicar un autor català. Per tant, és a dir, des d'aquest punt de vista estem disposats a donar les màximes facilitats. Sí. Hauríem d'anar tancant perquè no tindrem temps per les preguntes. L'Anna Cortils ha hagut de desaparèixer per problemes de conciliació amb la vida familiar i em sap molt greu perquè crec que tenia moltes coses importants i interessants per explicar-nos, però potser en les preguntes la podem aprofitar. Ens queden teòricament 5 minuts, potser podem allargar 5 minuts més tenint en compte que hem començat un pèl tard, si tenim preguntes per allà baix potser. El tema de la venda, la distribució de nosaltres com traductors, no, diem, però també fem d'editors, fem una mica de tot. Nosaltres trobem que, trobo jo, que primer que les ajudes pues, sí que hi ha, però són molt difícils de cedir, tot i com traductor. Un altre problema que vam trobar, trobo que és que si estàs fora de Barcelona, com és el nostre cas, no som de Barcelona, és molt difícil que t'obrin les portes per fer les presentacions. Nosaltres vam fer les traduccions, vam organitzar presentacions, i de fet així pocs llocs ens van obrir les portes, però bueno, ho vam fer igualment. Totes les presentacions que vam fer, encara que hi hagi un desconeixement molt gran de fet de la llengua portuguesa, del que és la literatura portuguesa i brasilera, no? Inclou, la gent s'interessa, o sigui, quan va a les presentacions els hi agrada molt i troben que està molt bé, coneixen una cultura i una forma de pensar força semblant a la vostra, encara que sembli que sigui diferent, és molt semblant. I això, i que no, nosaltres el que trobem que això, que no hi ha, no s'obren gaire les portes, i en canvi, per exemple, quan vam anar, perquè nosaltres el que fem és traginar literatura, o sigui, tant traduïm del portuguès pel català, com també traduïm del català al portuguès. I en canvi allà al Brasil, per exemple, va tenir una acceptació molt gran, ens van obrir moltes portes de llocs molt importants com ara el Centre Cultural de Sant Paulo, a la Casa de Roses, que són llocs així molt importants, ens van obrir les portes, així encara que fos d'última hora, i la gent li va agradar molt conèixer una mica la cultura catalana, i nosaltres satisfets com a persones per haver fet
però de fet sí que trobo que és molt difícil arribar en al tema de falta la creativitat, com ha comentat, i el tema d'arribar a aquesta ajuda, a les subvencions, o també principalment als llocs, a punts on puguis fer aquestes presentacions, quan es tracta d'una llengua que no hi ha una tradició literària dins Catalunya, vull dir, dic en qüestió de Catalunya, perquè allà, al contrari, em va semblar que va haver-hi una acceptació més gran, encara que no hi hagi aquesta tradició de Catalunya allà, que poca gent coneix més que el Barça, per desgràcia, infeliçment, és així. I no sé, m'agradaria comentar potser, això, no sé si concordeu o si algú potser, vol acrescentar alguna cosa. Precisament l'Anna pot contrastar amb la seva experiència. Sí, sí, precisament. Nosaltres també ens trobem amb... Clar, havíem de ser imaginatius, fer presentacions, sobretot de la revista, per poder arribar, perquè clar, la tenim distribuïda a algunes llibreries. També per començar, com que projectes són poques revistes, tampoc no una distribuïdora, tampoc no ens agafava les revistes. Llavors havíem d'anar nosaltres a les llibreries, llibreria per llibreria, deixar les revistes. Llavors el que intentàvem també és les presentacions, doncs a través de la música, per exemple, allà a Portugal, vam organitzar una presentació del tercer número amb música, vam convidar en Didac Roger, que és un cantautor que justament havia musicat uns poemes que nosaltres a la revista traduíem. Llavors, a través de la música sí que va venir força gent, es va fer un lloc cèntric allà a la FNAC de Xiado, i allà sí que va ser un dissabte a la tarda i estava ple. Vull dir, vam haver de, també vèiem això, doncs que la literatura està molt bé, però el públic en general costa d'entrar, no? I llavors a través de la música doncs, va ser una manera. Aquí a Barcelona també hem anat fent, intentat ser imaginatius per arribar, però clar, també les nostres capacitats eren molt limitades, vull dir, és una feina una mica, clar, molt de voluntariat. I ara també enllaçant una mica amb tot això que deia la Laura de les noves tecnologies, sí que ens plantejàvem de deixar de fer-ho en paper i passar-nos directament al digital, per arribar a més llocs, perquè també fent tiratges curts i amb moltes despeses i tot això, vull dir que potser la xarxa sí que ens ofereix arribar molt, molt més. No? Per aquí teníem també algun altre comentari. Quan vens d'un territori com el meu, que tenim terrorisme cultural institucional que va contra la llengua i la cultura del país, contra els traductors del país, i ho dic en totes les lletres, allà estem patint terrorisme cultural com a les Illes, a València amb el PP de València i a les Balears amb el PP de Balears, són els mateixos gossos amb diferents collars, però són iguals. Catalunya és clar que és la locomotora que estira de tota la llengua, però no hem d'oblidar que hi ha els territoris que també tenen bons escriptors i escriptores que no són coneguts a Catalunya, i a l'inrevés, vull dir, no sé, jo no sé com va el tema de les distribuïdores, sé que és molt difícil que un llibre arribi de manera econòmicament viable des de Catalunya a València o de València a Balears, etc. Però crear ponts de diàleg i de distribucions perquè els lectors en català de Balears o del País Valencià, com és el meu cas, no volem ser un desert cultural, no volem renunciar al català i ja està perquè no ens hi arriben les iniciatives, no només de les editorials, sinó també dels diaris i de les revistes. I sort en tenim d'internet i de les publicacions en digital. Simplement volia dir això. Mira, nosaltres, bueno, a mi m'ha tocat anar directament allà a València a veure les llibreries per veure què passava, perquè no m'agafaven els llibres, perquè la meva distribuïdora en principi a València hi és, i només, bueno, alguns m'agafaven en castellà però no m'agafaven edició en català. Hi ha llibreters que són soldats, o sigui, són fantàstics. Hi ha una llibreria molt petita d'Espí, Alacant, que és fantàstica, agafa llibres en català i potser no els ven tant i li costa, però ells fan d'això la seva filosofia, no? València capital, o sigui, trobar un llibre en català meu és com... Bueno, trobar un llibre en català, en general, és com... I jo he voltat, i he anat allà i he preguntat i per què, i què passa, i no sé què, feu l'aposta... Clar, el problema està que en l'exemple de la meva distribuïdora jo no puc negociar condicions, perquè si fos per mi, jo li deixava el llibreter, els llibres, mira, si el vens ja me'l pagaràs, i si no, doncs no. Però el problema està que aquestes condicions jo no les puc controlar, no? Però realment no sé ni si me'ls agafarien així. O sigui, ocupar un espai amb un llibre en català és com...
Però si enguany s'ha fet per primera vegada la plaça del llibre, que seria l'equivalent a la nostra setmana del llibre en català, i s'ha fet enguany per primera vegada, i aquí esmento l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana perquè ha estat a través de també la seva vicepresidenta allà a València, la Gemma Pasqual, que va haver-hi aquesta iniciativa. Ens van demanar que la Institució de les Lletres Catalanes també hi fos per donar suport per aquesta qüestió que ara esmentaven, no?, del terrorisme cultural que es viu, i llavors la militància que representa l'opció de fer visible el català, no? A la ciutat de València, ara imagina't ja doncs, la resta del territori. Sí. Perdó, eh? No, no, però sí, jo també. L'última paraula, doncs? A mi em sembla que el món globalitzat en què vivim avui dia també ens afavoreix molt, perquè malgrat l'imperi cultural anglosaxó, justament aquest món globalitzat és el que ha permès la visibilitat de totes aquestes literatures petites i les ha situat, no, doncs no sé si en el centre d'aquest mercat internacional de traducció, però sí que els ha donat una visibilitat molt important. I això no només passa en la literatura, sinó també en l'art, en totes les fires d'art que hi ha. Sempre hi ha doncs, cultures, artistes que pertanyen a altres països més petits. A veure, la cadena ha funcionat bé. Si tot, jo, és a dir, també ara matisaria una mica, per exemple, hi ha un petit, bueno, no és un petit problema, és un problema que hi ha actualment des de fa uns anys i que concerneix la figura de l'agent literari. Cada vegada hi ha més autors sense agent. Això és un problema greu, perquè des de l'Institut Ramon Llull nosaltres ens convertim en agents, per dir-ho així, de tot el que és patrimonial. És a dir, tirant-lo blanc, doncs, o el senyor Ausias Marc no es pot vendre a si mateix, i per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, ens té a nosaltres. No? Ara, jo em trobo cada vegada més amb autors de primer nivell de la nostra literatura que no tenen agent, i això sí que és un problema. Nosaltres podem acompanyar, podem empènyer, podem orientar, podem guiar. Ara el que no podem des de les institucions públiques és jugar el rol d'agents literaris, d'autors contemporanis, d'autors vius, no? Perquè aleshores aquí, és a dir, em sembla que estaríem confonent els papers i barrejant interessos molt, molt diferents. No? Aquest és un problema que pot posar en una certa crisi, dos o tres anys vista, aquesta cadena que aquests últims anys, de manera bastant, diríem, inesperada, ha continuat funcionant bé. I, per exemple, no hem parlat d'una altra cosa, d'una altra, diríem, acció que em sembla, i hem parlat a través de Frankfurt, tu ara esmentaves Guadalajara, no? Però és veritat que ja portem bastants anys en què cada any tenim l'objectiu de ser literatura convidada o país convidat amb alguna fira important. El problema és que un cop has fet l'Everest, després ja totes les muntanyes et semblen més baixes i menys atractives. I l'Everest és en aquest sector és Guadalajara. Ai, és Frankfurt, i després l'Annapurna seria Guadalajara. I després ja tot ja és el Puigmal, és l'Aneto, és el Teide, ja tots són cims. Però, per exemple, l'any passat, el 13, l'operació del Saló del Llibre de París, és a dir, Barcelona, ciutat convidada al Saló del Llibre de París, us puc dir que va ser una operació que va sortir molt millor del que ens esperàvem. I aquí quan veus també com una vintena llarga d'autors catalans són apostes que les principals editorials franceses fan, home, t'adones això, t'adones que tenim un producte que és competitiu. I jo insisteixo molt, des d'aquest punt de vista, el primer que hi ha d'haver és un producte competitiu, que vol dir uns escriptors tremendament ambiciosos. Això és molt important, és a dir, i per això en uns moments com ara, figures com les d'en Cabré o les d'en Sánchez Piñol són molt útils, perquè són aquestes figures les que tiren la resta dels vagons, no? I quan veiem això, com un autor com en Cabré, amb una novel·lassa de 1.000 pàgines, doncs no hi ha pràcticament cap mercat que se li resisteixi, bueno, això és realment molt engrescador, i t'adones que a més ambició, més possibilitats de ser internacionals. I ja posats a dir una última nota així una mica optimista, si el procés polític en el qual estem embarcats acaba, ja no dic bé del tot, perquè això es fa difícil pensar que pugui acabar bé del tot, però si acaba mínimament bé,
podria ser que l'obtenció d'un Nobel català no fos una quimera o no fos, diríem, una cosa de llarg termini, sinó que podria accelerar-se. Jo crec que això és factible. És a dir, serem, és que fins i tot, és a dir, fins i tot a aquest nivell, és a dir, serem respectats i per tant podrem alguna vegada aspirar a guanyar un Nobel en la mesura que ens hàgim, bueno, que hàgim, ens hàgim sabut o hàgim pogut articular-nos políticament de manera prou exitosa. Està bé la nota optimista per tancar. Moltes gràcies a tots per haver vingut, especialment els que heu acceptat la invitació i heu vingut a compartir els vostres coneixements i el vostre entusiasme amb nosaltres. I reprenent la nota optimista, i abans parlaves que és fàcil veure el got mig buit i potser l'hauríem de mirar mig ple, m'agradaria també convidar-vos a pensar sobre una qüestió que crec que no és fàcil, que és com unir sinergies. No? Esteu tots fent moltes coses importants i esteu fent tots moltes coses per la traducció i per la cultura, i crec que el repte és veure com podem entrellaçar-les cada vegada més perquè donin fruits encara més grans. Moltes gràcies. Podreu trobar d'aquí no res en el canal de YouTube de la ELC la gravació d'aquestes jornades. Ha estat un èxit rotund, no només per la gran qualitat de la jornada, com heu pogut comprovar vosaltres, sinó perquè hi ha hagut bastanta gent que s'ha quedat sense poder venir perquè no hi havia prou places, i per tant us convido que entre els vostres companys traductors publiciteu aquest vídeo en què podran gaudir doncs, de la jornada d'avui, que malauradament no hem pogut acollir tothom que ho ha demanat. Moltes gràcies i fins anys que ve.